Quan pujàvem, quan tenien deixar escot de fusils, e aquera garça d'Anna Clara, que era pitiu, podia que marxar, que la tiràvem un de cada costat i andar a pujar aquest barrai, que mos pesava, e volia cap pujar. E quan teníem nosaltres aquell got de fusils, que era horrible, més mos arrenien cap com de ser que érem nosaltres. E quan arribèrem a cap d'aquest barrai de Manuiguet, que reencontrarem les patxanes. Les patxanes ja les conegues, que hi era Georgeta, Jean, Janeta, le Bertran, e lui que era més pitiu, que era Suze Jase. La veritat que era salma grisa, que era sols que havíem jo salma. Que m'ho viren arriba aquí, se m'ho diren, e qu'est-ce que vous faites là, malheureux? Que a Pugeca, que era andando Clara su aquesta casa, que lui che la tengia, che plorava, che gridava, volia che puja a casa, e lui che la tengia. E che pugenem a rica monte nas parcelas, entenes? A rica monte nas parcelas. E quan morem a mieixas parcelas, a nivell se vuoi, de la pista actuella, che començavam a calmar i mesos.